percussió corporal. Microrepte per interpretar ritmes senzills. Aquest repte és una forma directa i activa de crear ritmes senzills amb el vostre cos, descobrint totes les seues possibilitats sonores i que podreu utilitzar per crear nous ritmes de forma col·laborativa. Serà important per desenvolupar la psicomotricitat i la interdependència de les parts del cos, vivenciant els ritmes per poder adaptar-los al vostre producte final. El microrepte es desenvoluparà en tres fases. Primer, interpretarem un ritme senzill amb el pit, les mans i les cuixes. Després farem variacions d'aquest ritme. I per últim, explorarem i crearem nous ritmes. Començarem el nostre ritme amb un colp de pit en el primer temps. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Ara ficarem una palmada en el segon temps. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Ara ficarem un altre colp de pit en el tercer temps. 3, 4. I per acabar, ficarem una altra palmada en l'últim temps. 3. El primer ritme té una segona part que veurem ara. Començarem amb un colp de pit al primer temps. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Ara afegirem les cuixes al segon temps. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Ara afegirem una col de pit al tercer temps. I per acabar, ficarem una palmada al quart temps. 3, 4. Ara ajuntarem la primera part i la segona part i tindrem el nostre ritme complet. Anem! 3. Ja tenim el primer repte superat.
En el segon ritme anem a introduir xicotetes variacions al ritme anterior. Anem a provar primer la primera part, que serà introduir dos cops de pit al tercer temps. Anem. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Ara ficant una palmada al segon temps. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Ara afegirem els dos cops de pit al tercer temps. I. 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 I per acabar, ficarem una palmada a l'últim temps. I en això ja tenim la primera part del segon ritme. I ara anem a per la segona part d'aquest segon ritme variat. Començarem en dos cops de pit, després ficarem dos de cuixa, altra vegada dos de pit i acabarem amb dit i palmada. Anem a començar amb els dos de pit del primer temps. Dos, tres, quatre. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Ara afegirem dos de cuixes al segon temps. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4. I ara tornarem a afegir dos cops de pit al tercer temps. I, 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 i. I per acabar, ficarem el dit i la palmada en el quart temps. Anem. Que he d'ajuntar la primera part i la segona part del nostre segon ritme